Us heu preguntat mai quina va ser la primera cançó que vau aprendre? Jo probablement l'himne del Barça, perquè visc en una família de tarats mentals, però bueno. Les probabilitats entre catalanoparlants que sigui el gegant del Pi són altes. No sóc un tio molt de números. Altes, deixem-ho així. Però us heu preguntat mai qui era el gegant del Pi? D'on venia el gegant del Pi? Quina relació tenia amb els pins el gegant del Pi? Jo tampoc, però perquè tu no t'hagis de preguntar aquestes preguntes i encara més important, respondre-les, he vingut avui a posar fil a l'agulla amb aquesta introducció exageradament llarga. Som-hi, va, intro, ja. Doncs sí, amics, en aquesta nova entrega de Folklore dels Països Catalans parlarem del gegant del Pi. I ens quedarem aquí, a Barcelona, perquè ja hem passat capítols per tot arreu. Hem passat per Lleida, hem passat per Mallorca, hem passat per Girona, hem passat per llocs que m'agradaria no haver de tornar a trepitjar. Però avui ens quedem a casa. Ja m'he cansat de gastar en benzina, de gastar en avions i així tot el que em queda bé que m'ho puc gastar en fentanyl. No, que és broma. Ens quedem a Barcelona. Quedeu-vos amb això. Però Barcelona província és molt més que Barcelona capital, per sort. I avui el Tiet Policlín us porta d'excursió a Caldes de Montbui, ni més ni menys, que a part de ser coneguda per les termes, pels romans, pels carquinyolis, estan ben bons, és mundialment conegut per ser el poble natal de la meva àvia. Passant al tema que ens ha reunit aquí avui, què hem vingut a fer a Caldes de Montbui i quina relació té aquest poble amb el gegant del Pi? Doncs bé, us ho explico. Farell. I un farell d'ells. No, però no aquest Farell, sinó Farell de la Muntanya, que és una masia que hi havia aquí a Caldes, de fet, en aquella muntanya d'allà. Més o menys, ja ens ubiquem. En aquell mas comença la nostra història, quan hi va néixer un jove molt gros i molt alt i molt fort, que de fet de tan gros i fort que era, utilitzava un pi com a bastó, no? Ja veieu cap a on va aquesta història, ja veieu, no vull avançar, no vull fer spoilers, però ja veieu cap a on va. Aquesta persona, a qui anomenaven Fort Farell, perquè, com us he dit abans, era de la masia de Farell de la Muntanya, és qui posteriorment acabaria sent coneguda i passant a la història com el gegant del Pi. Diu la història com un dia el nostre protagonista estava llaurant aquests camps d'aquí, quan un foraster li va demanar indicacions per arribar a Barcelona. Fort Farell representa que per indicar-li el camí va aixecar els bous i l'arada, de manera gairebé pràcticament inconscient, i el foraster es va quedar tan sorprès per aquesta demostració de força que li va fer una proposta. I la proposta en qüestió era anar amb ell fins a Barcelona per enfrontar-se a qui posteriorment seria conegut com el gegant de la ciutat. Però per conèixer una mica aquest gegant, primer us hauré de fer una mica de context històric previ. Resulta que al moment en què té lloc aquesta llegenda, Barcelona havia caigut sota control musulmà. I l'home que liderava la capital de Catalunya era ni més ni menys que un marroquí a qui anomenarien el gegant de la ciutat. Val a dir que hi ha altres versions de la llegenda en la que el gegant de la ciutat no és un marroquí, sinó dos indis que han vingut amb colom des d'Amèrica. El cas, però, és que Barcelona havia caigut i es requeria d'un ésser amb força sobrehumana per recuperar-la. Diu la història que amb dues gambades Farell va cobrir la distància entre Caldes i Barcelona i es va plantar a la capital, on el gegant moro el va rebre a casa seva. I és que aquest gegant convidava a un àpat, a un banquet més aviat, a tot aquell que el volgués raptar en un duel. El bo d'en Farell endrapava plats com si no hi hagués demà, mentre l'altre se l'anava mirant i li deia «Menja, farellàs, que ben poc menjaràs», perquè estava convençut de la seva victòria. Doncs finalment el lloc escollit per fer el duel de colossos va ser ni més ni menys que la plaça dels Peixos. Que veient-la així, la veritat, no sembla que hi càpiga un gegant, i ja et dic dos. Així és, jo no ho hauria dit mai, però aquest va ser l'indret on va tenir lloc la històrica batalla entre el gegant del Pi i el gegant de la ciutat al bell mig del casc antic de Barcelona. Diu la història que després del senyor àpat que s'havia fotut, el Farell va rebre els cops i les embestides del gegant de la ciutat com si res. És més, va agafar-lo amb les seves pròpies mans i el va fotre en l'aire per damunt de cases i ciutats. I exactament així van ser com van néixer les estrofes de la cançó que us penso recitar, perquè no em posaré a cantar al mig del carrer, que diu així: el gegant del Pi ara balla pel camí, fent referència al recorregut que va fer el Farell entre Caldes de Montbui i Barcelona, i el gegant de la ciutat ara balla pel terrat, fent referència a com el gegant moro va sortir disparat per sobre dels taulats de Barcelona després de perdre en singular combat contra el Farell. Com t'has quedat? Guai. Ja està, s'ha acabat el vídeo. El gegant del 3,
1, 4, 1, 5, 9, 2, 6, 5, 3, 5, 8, Però 9, quan dura 7, aquesta cançó? 9, 3, 2, 3, 8, 4, 6, Jo, 2, jo, 6, jo. 4, Estem davant d'un 3, parc de nens 3, que jo crec que el 8, mínim que pot quedar això 3, és com Gunner, 2, crec jo. 7, 9, Hola, 5, hola bonics, 0, estic ballant i 2, movent el cul mirant els 8, vostres fills. 8, 4, 1, 7, 1,